Hola a tothom, sóc en Jordi i avui volia fer-vos una reflexió respecte a l'última etapa de vida, la de la vellesa, que sens dubte ha canviat com la societat l'està enfocant a dia d'avui. Les cases ja no tenen espai, moltes vegades perquè es pugui tenir cura d'una persona gran, fins i tot adaptades perquè puguin cuidar-se amb les mínimes condicions. A nivell de temps tampoc es disposa del temps suficient per fer aquesta atenció i llavors moltes vegades es veu obligat a buscar alternatives com les residències de gent gran. Jo en aquest darrer any he tingut l'oportunitat de viure de prop dues persones que han anat a viure en una residència. Les dues persones plenament conscients, ja amb mobilitats o amb problemes que realment els feien no poder estar soles, però que sí que mentalment estan plenament conscients. I això els ha suposat un canvi considerable i un impacte considerable. Però també m'ha donat l'oportunitat de veure com funcionen algunes residències, evidentment no totes, però crec que es pot estendre a bastantes, que és com es té cura d'aquesta gent gran, com els atenen. Em dóna la sensació de que moltes vegades no són més que un número, no són més que uns ingressos i unes despeses en aquesta residència, i les persones que els atenen moltes vegades no estan reconegudes econòmicament, sens dubte, però tampoc amb temps. És a dir, els donen una quantitat ingent de tasques a fer que han d'anar ràpid per poder atendre a tots els avis que tenen al seu càrrec. Llavors, la reflexió que em faig jo és: aquest és el model d'atenció a la gent gran que volem? Aquest és el model que volem per les nostres persones que puguin viure dignament i plenament el seu últim tram de vida? Jo crec que aquí hi ha una reflexió interessant a fer per part de tots, perquè és una qüestió de societat, però que el menjar es pot fer amb condicions, encara que siguin persones grans. L'atenció, el somriure, el poder estar, encara que siguin 2 minuts, parlant amb aquesta persona i no anant de pressa i corrent. Estic d'acord que aquí hi ha la tasca del voluntariat, que sort n'hi ha, que ajuda a fer aquest temps més portable a totes aquestes persones grans, però aquestes institucions no haurien de deixar de banda aquesta atenció bàsica i vital per a aquestes persones. Dignifiquem l'última etapa, l'últim tram de vida. Aquesta és la meva visió, que he pogut experimentar jo en aquests 2 casos recents. Si vosaltres ho veieu d'una forma diferent o també us passa, si ho voleu compartir, endavant. Però crec que és una cosa que estem obligats també a posar de manifest què és el que no funciona en aquests centres, fer-ho arribar a la direcció i que es prenguin mesures per corregir-ho. Perquè si no sembla que hi ha com una mena de consentiment tàcit de que és així i no hi podem fer res. No, recordeu que tenim l'acció conscient, és una acció que podem intentar canviar coses des del nostre acompanyament a aquestes persones i també de demanar que es tingui cura tant de l'atenció, el menjar, tot de la forma que es mereixen. Fins aquí aquesta reflexió i gràcies pel vostre temps.